A la Fundació Catalunya Voluntària creiem en la solidaritat, l'educació no reglada, l'aprenentatge intercultural i la cultura de pau. Aquest 2018 hem celebrat els 10 anys. 10 anys en què hem desenvolupat els nostres programes i hem tingut presència en conferències, esdeveniments i projectes externs. Catalans i catalanes al món facilita la mobilitat internacional per a joves. Clan per la Pau proporciona formació en la cultura de pau i la transformació de conflictes. Voluntariat Actiu promou projectes de voluntariat local. Per a més informació sobre el que fem, podeu consultar la nostra pàgina web. També us animem a seguir-nos a les nostres xarxes socials, on podeu contactar-nos i us mantenim al corrent de la nostra activitat diària.